La sirena de Lloret. La sirena de Lloret ha trobat un raconet buit de barques i turistes i en pensant que estava net, s'ha tirat al mar de pet, ple de coses imprevistes. Quan fa el primer capbussó, s'enganxa un tirabuixó en un paper de diari. Va i s'acosta a un vell racó on raja un doll molt bufó, que és un col·lector viari. La sirena té un espant, fuig mar endins nevant, sent com l'aigua li rellisca, les ones venen i van, amb un bat escumejant de deixalles i de quisca. Pobra sirena, recull tot allò que l'aigua bull i el seu cos subtil s'enganxa totes les restes de plàstic. La sirena no pot més. Cerca folla un recés on no morir-se de fàstic. I va nedant de tornada vers la platja desitjada. Arriba fins a Lloret i... Quin desgavell! Es troba la ben plantada, amb tota la pell colrada de cagarades d'ocell.